L'Àlex és una de les dues persones que l'Ajuntament de la Roca ha contractat recentment a través del programa Treball i Formació del Consell Comarcal. En concret, realitza tasques de jardineria i millora de la via pública. Ja fa anys que el consistori Roquerol s'uneix a aquesta iniciativa que facilita trobar feina a persones del Vallès Oriental en situació d'atur. Bueno, em van proposar de treballar per al Consell Comarcal i em va semblar una bona idea per començar i donar-me una oportunitat en el món laboral i poder pues, sortir d'estar a l'atur. Com l'Àlex, una altra persona veïna de la Roca ha començat a treballar aquests dies en el marc del mateix programa desenvolupant tasques de suport administratiu a l'Ajuntament. Totes dues tenen contracte, jornada completa, vigent durant un any. Per accedir al programa cal estar inscrit al SOC, tenir 52 anys o més o ser beneficiari de la renda garantida de ciutadania. Creiem que el fet de que puguem donar feina a la gent del poble i a la gent de l'entorn és un dels fets més importants que podem fer des de l'Ajuntament, perquè al final l'Ajuntament gestiona espais, però també gestionen persones. Venim d'encadenar diverses crisis des de l'econòmica amb la del Covid, que fa que l'atur sigui un problema que ara potser està més apaivagat, però que està allà. Llavors, creiem que no podem desaprofitar cap oportunitat per donar feina a la gent del poble, no? Aquest mateix mes de juny està previst que l'Ajuntament de la Roca obri una nova convocatòria de plans d'ocupació per oferir feina durant un any a jornada completa a veïns del municipi que estiguin a l'atur.